Procedim amb les mocions. El següent punt fa referència a la moció de suport a la marxa SOM que presenta el grup municipal d'Esquerra Republicana. Llegeixo 4 punts que defineixen molt bé el que és la marxa SOM. La marxa SOM és una caminada popular que recorrerà totes les comarques del Principat de Catalunya el juny i juliol de 2016 en 4 columnes que confluiran a Montserrat el 31 de juliol, seguint l'itinerari de la ruta de senderisme cultural al Camí. El Camí és una ruta de senderisme cultural que amb un traçat continu i senyalitzat enllaça camins i rutes existents de totes les comarques i illes de parla catalana, permetent conèixer vivencialment la cultura, la història, el paisatge i les gents de cada terra. El Camí és un projecte col·laboratiu que es va iniciar l'any 2003 i consta d'uns 5.000 quilòmetres i més d'11.000 amics del Camí. Compta amb el reconeixement dels Parlaments de Catalunya i de les Illes Balears com a projecte d'interès general pel país des del punt de vista cultural, social i turístic. Atès que l'Ajuntament de Cardedeu compta entre els seus compromisos i objectius el foment de la participació ciutadana i la millora dels actuals reptes socials i nacionals en pro d'una societat més justa, pròspera i sostenible, i atès que la marxa SOM pretén ser un instrument de democràcia participativa al servei del país, un exercici de llibertat i un instrument més per assolir la plenitud nacional de forma col·lectiva, i atès que la marxa SOM està previst que passi pel municipi de Cardedeu el dia 22 de juliol d'enguany, sol·licitem que el ple municipal aprovi els següents acords. Primer, que l'Ajuntament de Cardedeu s'adhereix formalment a la marxa SOM perquè considera que és un esdeveniment d'interès públic, perquè contribueix a la vertebració del país i perquè fomenta la democràcia participativa. Segon, l'Ajuntament de Cardedeu es compromet a facilitar les infraestructures i serveis necessaris dins les seves possibilitats per al bon funcionament de la marxa SOM. Tercer, l'Ajuntament de Cardedeu es compromet a fomentar aquest recolzament entre els municipis de la seva comarca i coordinar-s'hi en allò que calgui. I quart, traslladar aquests acords a l'organització de la marxa SOM al Consell Comarcal del Vallès Oriental, a la presidència de la Diputació de Barcelona, a la presidència del Parlament de Catalunya i a la presidència del Govern de la Generalitat de Catalunya. En el cas d'Esquerra Republicana, com que el que volem és aconseguir la llibertat del nostre país, qualsevol iniciativa popular que vagi cap a aquest camí, li donarem suport. Si volen manifestar algun posicionament polític, senyor Gelada. Sí, sí, el que és la moció i el fi em sembla bé. Trobo molt bé que es pugui fer una marxa. És més, jo soc assidu del Camino de Santiago per coses de la vida, cada un tira cap a on tira, però no faria el lleig de fer això, però clar, a la que hi fiquem com en tot hem de fotre la cullerada política, a mi no em dona trempera, senzillament. L'estiu passat me'n vaig anar a fer el Camino de Santiago des de Roncesvalles a Santiago, vaig trigar 20 dies, eren 800 i pico quilòmetres, aquí se'n trigaria més, ho faria molt de gust si no tinguessin aquests fins polítics. Amb la qual cosa ho trobo una bona iniciativa, però aquests condicionants polítics realment no m'agraden, amb la qual cosa no votaré a favor. Gràcies. Senyor Bat. Sí, donarem suport, gràcies. Senyor Hurtado. Sí, nosaltres no estem en contra de la democràcia participativa, però això quan barregem aquí la plenitud nacional, la forma col·lectiva i el país i tot això, nosaltres ja ens agrada, però no coincidim amb el plantejament. Gràcies. Donem suport. Un posicionament? No? Procedim a votació. Vots a favor? Són 13. Vots en contra? Són 3. Queda aprovat per majoria absoluta.